Bé, venim, sabem, aquí a l'aparcament de la piscina que s'ha acollit, on un grup de pares del CUP va venir a fer una activitat diferent a la que estem fet sempre nosaltres. Més que res també per fer una activitat més social i que també hi vagi participant el poble. Bé, ens trobem aquí, a veure, amb la primera fira petita, diem petita perquè és el primer any que ho fem, de l'intercanvi. Com podeu veure, es pot intercanviar llibres, per intercanviar robes, per intercanviar llibres, CDs, música, en fi, allò que algú tingui casa seu i no sap què fer-ne, doncs ho pot venir aquí a canviar. I també hi ha postals, hi ha un senyor que corre aquí amb els postals per intercanviar, en fi, vull dir, una activitat més creada al club. Sembla ser que la cosa pinta bé, va tinguent, sembla ser que tindrem un bon èxit d'acceptació i, en fi, esperem que la gent disfruti d'aquesta nova activitat. Thank you.